Pep Lluís Martí arribarà al Deportivo amb el repte d'aixecar un equip que ha sumat només 4 dels darrers 18 punts en joc i que no guanya Riazor des del passat 20 de gener. Ahir, davant el Rayo Majadahonda, va tocar fons, tot i que Nacho González es veia amb forces per continuar. Avui de matí, González ha dirigit el seu darrer entrenament com a màxim responsable de l'equip. Ara arriba l'hora de Pep Lluís Martí. Per davant, 9 jornades per aixecar el vol i els ànims d'un Deportivo candidat a l'ascens directe i que ara mateix és 554 punts, els mateixos que el Mallorca. Martí tornarà a una banqueta després de tancar la seva etapa a Tenerife el febrer de l'any passat. Aquella va ser la seva primera i darrera experiència com a entrenador. La intenció del club, segons ha pogut saber IB3, és presentar Pep Lluís Martí de Maura Baixa.